Benvingudes a una nova meditació d'Inspirament.com. A continuació, una meditació de les cartes. Cos, cor i ment. Aquesta és una pràctica per connectar amb les necessitats del teu cos, del teu cor i de la teva ment. Fem servir la metàfora de les cartes no llegides. Aquells missatges que potser el nostre cos, el nostre món emocional o la nostra ment ens han anat enviant i que potser encara no hem tingut temps d'escoltar. És una manera d'observar com estem, què necessitem i d'oferir-nos l'espai per atendre aquestes necessitats amb amabilitat i consciència. Recorda mantenir una actitud curiosa, pacient i càlida. No cal forçar res, només estar present amb tu mateix. Comencem. Pren ara una postura còmoda i estable, que el cos es pugui relaxar, però que també puguis mantenir-te despert i atent. Anem a fer unes quantes respiracions profundes. Inhala pel nas. Exhala per la boca, deixant anar qualsevol tensió. Deixa que la respiració torni al seu ritme natural. Sent com l'aire entra i surt del teu cos amb suavitat. Pots portar la teva atenció cap a l'abdomen, notant com s'infla quan inspires i com es desinfla quan expires. De mica en mica, deixa anar el que ja ha passat i el que encara no ha arribat. Connecta amb l'experiència d'aquest moment present. Ara dirigeix la teva atenció cap al cos físic. Observa les sensacions que hi ha ara mateix. Potser notes zones de tensió o de calma. Potser calor o fred. Obertura o tancament. O potser només neutralitat. Sense jutjar res, observa amb curiositat. El teu cos parla a través de sensacions. I cadascuna pot ser com una carta, un missatge pendent de ser llegit. Si hi ha alguna zona amb incomoditat o dolor, porta-hi la teva atenció i pregunta't: hi ha alguna necessitat no atesa aquí? Potser el teu cos et demana moure't més, o descansar més, o alimentar-te amb més consciència. Deixa que el cos et parli, sense pressa, sense exigir res. Potser només necessita que l'escoltis una estona.
Agraeix-li al teu cos tot el que fa per tu cada dia. Aquest és el teu refugi, la teva casa. Ara, porta la teva atenció a la zona del pit, al teu cor. Observa si notes obertura o tancament, calma o agitació, connexió o distància. Potser hi ha alegria, serenor o potser tristesa, por o ràbia. Sigui el que sigui que trobis, deixa que hi sigui, sense jutjar-ho. Aquest és el teu món emocional i les emocions també són missatges, cartes que volen ser llegides amb tendresa. Potser el teu cor t'està demanant més descans, més espai per sentir, o més connexió amb algú. Escolta'l amb amabilitat, sense pressa, sense voler canviar res. Recorda que les emocions són brúixoles, t'indiquen què necessites i cap a on anar. Agraeix al teu cor la seva saviesa i la seva paciència. És el centre que et guia per viure amb compassió. Ara, porta la teva atenció a la ment. A aquest espai on apareixen pensaments, paraules, imatges, records. Observa simplement què hi ha ara. Potser pensaments recurrents, preocupacions o idees que tornen una vegada i una altra. Sense jutjar-los, només observar. La ment fa això. Pensa, imagina, recorda. És la seva naturalesa. Potser hi ha una carta no llegida també aquí. Una tasca pendent, una conversa no feta, una decisió ajornada. Observa si hi ha alguna necessitat amagada darrere d'aquests pensaments. I si pots, destil·len la saviesa. Què t'estan mostrant aquests pensaments? Què et volen ajudar a comprendre o a cuidar? Sense lluitar amb la ment, només reconeixent-la i donant-li espai. Ara, amplia la teva consciència per abraçar-ho tot. El cor, el cos, el cor i la ment. 3 dimensions d'un mateix organisme viu, respirant, vibrant,
present. Sents el teu cos respirant, el teu cor bategant, la teva ment observant. Tot forma part del mateix flux. Pren unes respiracions profundes, apreciant aquest cos, aquest cor i aquesta ment que et permeten viure i sentir. Potser pots connectar amb una sensació d'agraïment per la vida i amb la intenció de cuidar-te, de tenir cura d'aquest organisme savi que ets tu mateix, tu mateixa. I a poc, torna a sentir el teu cos aquí, al lloc on ets. Quan estiguis a punt, quan ho creguis, pots moure suaument les mans, els peus, les mans, els peus, i tornar a obrir els ulls. Que tinguis un bon dia si el dia comença per tu i una bona nit de descans si estàs tancant la teva jornada. Gràcies per haver-me deixat compartir amb tu aquesta meditació guiada. Recorda que pots trobar aquesta i moltes altres més a www.inspirament.com. I recorda que si vols pots deixar el teu comentari aquí als comentaris dient com t'has sentit, què has notat, què has percebut en aquesta meditació guiada. Tornem a compartir una meditació guiada en breu. Fins la propera.